estan? Benvinguts a l'anàlisi. 11 anys després de l'adjudicació de les obres d'urbanització del sector Sancho Llop a una empresa per part de l'Ajuntament de Gandia, el govern municipal ha decidit revertir aquesta concessió i assumir de forma directa la gestió per a finalitzar les obres d'aquest sector és tancada des de fa més d'una dècada amb el perjudici que això ha comportat per als propietaris de la zona i també per al creixement de l'economia de la nostra ciutat. Demà tindrà lloc un plenari a l'Ajuntament de Gandia on se sometrà a votació aquest assumpte, però a priori, pel que es va veure en la Comissió d'Urbanisme de la setmana passada, l'oposició no està molt per la tasca de donar el suport favorable a aquesta rescisió de la concessió. Anem a preguntar-los en uns instants. En els presents convidats que ens acompanyen estan nosaltres, Vicent Mascarell, coordinador d'Urbanisme a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies. Alicia Izquierdo, regidora de Polítiques Econòmiques i d'Innovació a l'Ajuntament de Gandia. Benvinguda. Què tal? Moltes gràcies. Toni Abad, regidor del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies. I Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies. Comença pel senyor Mascarell. Li faig la pregunta directa, senyor Mascarell. La reversió de la concessió és l'única eixida que li queda a, a l'Ajuntament de Gandia per a poder finalitzar les obres de Sant Xollo? és l'única eixida eh, que tenim a, a data d'avui, en aquestes circumstàncies i en aquests moments, l'única eixida que, eh, i l'únic camí que es marquen en els tècnics municipals és que siga l'Ajuntament qui de forma directa se convertís en agent urbanitzador. Ha estat un camí complicat, o sigui, sea, jo vull recordar que Sancho i jo, com ja s'apuntava, naixer fa una dècada amb una clara, amb una doble voluntat, eh, aconseguir uns espais per a que s'instal·lara l'Hospital Comarcal i després també generar un espai d'oportunitats eh, industrials, eh, per a usos industrials i, i, i vinculats a el que és l'activitat pròpia d'un hospital. Òbviament, la crisi econòmica, els distints problemes que pateix tant l'administració local com el propi agent urbanitzador, pues la fan encallar. I aquest govern, l'actual govern, com des del minut zero, ha tingut un objectiu que és resoldre els problemes. Més que, que preguntar pel seu origen, la nostra responsabilitat ha sigut resoldre eh, problemes. I en matèria urbanística, Este era, sens dubte, el, el primer gran repte. Jo vull recordar de les primeres decisions que se prenen la Comissió d'Urbanisme és crear una comissió d'estudi on estaven participats els tècnics i l'oposició per a buscar una solució. I, òbviament, arribem a unes conclusions i les conclusions van ser tres. Què fem? I n'hi havia tres possibles conclusions en aquell moment. La pròrroga, la pròrroga era inviable perquè, perquè la llei no ho permetia, la suspensió eh, o Eh, la reversió, eh, i ahir és en aquesta última conclusió, és la que avui tornem a reprendre, després d'un de, de temps de, de pensar nos des, de, després de solucions que, que, que van encallar, no? jo vull recordar pues, el famós debat, eh, la polèmica al voltant dels canvis d'usos, mm. al final bueno, hem optat per la primera de les opcions que es va plantejar en els primers semestres de la legislatura, que era que fora l'Ajuntament, que d'una forma tranquil·la, iniciï un procés per a, eh, per a donar una solució. L'única solució a fetge d'avui és que retorne a, a l'esfera pública i que siga l'Ajuntament en les seues competències i de forma gradual qui vagi executant aquest Jo penso que és l'única solució. No fer res en aquests moments no és una opció. Senyor Izquierdo, està d'acord en què és l'única opció que queda? Bueno, és l'opció que hem plantejat com a, com a solució. La veritat és que Sancho Llop ha sigut un dels temes, en concret el meu company Vicent i jo, no sabia que venia ell, però intuiria que vindria ell. Eh, ho van patir, i dic que ho van patir en primera persona, perquè és cert que fou un problema que se'ns va encallar també dins, de, dins del govern, i crec que patiren fins i tot a nivell personal pues, doncs, les discrepàncies, però les van poder superar perquè fou un tema, no sé si recordeu, que, que mm -hmm. vam estar molts dies parlant de moltes coses. I justament nosaltres vam ser, o se'ns va posicionar com a protagonistes un poc polítics del fet, però jo crec que la voluntat sempre va ser buscar una solució per als propietaris, per a l'espai i crec que hem arribat a aquesta solució que crec que ens satisfà en aquest cas a tots els membres del govern eh, és de veres que Sant Llop s'encalla en un problema fa molts anys perquè la gent urbanitzadora efectivament no acaba d'executar el PAI, també és cert que ells culpaven el govern en aquell moment que no se'ls havia pagat, que no se'ls va pagar uns diners que es pertocaven, no recordo si eren 3 milions i mig d'euros, Vicent, una cosa així bueno, uns per altres, podríem dir-ne que és un tema, no vaig a fer història perquè ja la vam fer fa un any i mig, dos anys, que ausaies que anàvem a fer d'història de Sant Xollob. Però la veritat és que, bueno, per tots aquests motius, allò s'havia quedat d'aquella manera. No era just per als propietaris, no era just tampoc per a la zona, ni fins i tot per al creixement de la ciutat en matèria d'oportunitats eh, d'assentament de noves empreses, noves indústries o noves possibilitats de diferents factors. El que passa és que en aquell moment nosaltres és cert que ens vam negar, parlant en aquell moment, ara, en aquesta legislatura, com a govern, el canvi d'usos del que va ser el polígon. No consideràvem que fora la solució. Esta solució, és es a dir que és deveres que l'ajuntament de Gandia ara recupere en aquest cas, i que se'n faig a càrrec, pensem que, que és una solució bona. I és de veres que nosaltres el que ens va sobtar un poc, i suposo que d'ahir venia un poc també, no la polèmica, però la situació de ara era que se'ns havia demanat també per part de l'oposició que a veure si no acabàvem la legislatura buscant una solució. I la veritat és que ens va sorprendre un poc aquest eh, posicionament, en certa manera, en contra, i si no en contra, bueno, ells ho explicaran, jo no parlo per boca de ningú, però pensant que justament una solució que, que ve donada a suport per part de, de, les associacions empresarials, per part dels de, de propietaris de les diferents indústries de la zona, que implica poder acabar la subestació elèctrica, que millorarà moltíssim també les indústries que n'hi ha al voltant, perquè això va a Sant però també aplica el polígon Benieto que està enfront i altres zones. Una cosa que la gent està esperant com per desencallar ja aquesta problemàtica, que ara podríem dir-ne que, no, que, que, que veiem com que estem així, no ho sé, és a dir, jo pensava la veritat que, que era una solució que estàvem esperant un poc la majoria de la gent, però bueno. Escoltem els arguments del Partit Popular, senyor Abad, eh, que en la Comissió d'Urbanisme, com, com, deia jo al principi, va votar en contra d'esta reversió de la concessió. Per què? Sí. Bé, eh, és una solució que planteja el govern, però és una solució que s'haurà pogut plantejar fa molt de temps. Una altra cosa és que aquesta solució siga viable per a les arques municipals i que eh, d'una vegada per totes eh, Sancho Llop. És a dir, es mesclen moltes coses així, perquè es mesclen, per exemple, eh, el tema de la subestació. La subestació pot anar paral·lela al sector, perquè eh, algo que s'ha de tindre en compte abans d'encetar sol, i així, eh, per desgràcia, s'ha ignorat moltes vegades, és desenvolupar sol sense tindre en compte el subministre, eh, el subministre, eh, elèctric o els servicis mínims. Nosaltres votem en contra no per que el sector no vagi endavant, al, més bé al contrari, és a dir, el que volem és que hi hagi una solució ferma allà perquè, conforme hem dit, els propietaris ni tenen el que tenien ni tenen el que tenien que tindre. Eh, es vota en contra per alguns motius que són molt simples. El primer de tot, és a dir, és cert que hi ha informes jurídics que avalen que es pot eh, incautar la garantia i revertir i que siga l'Ajuntament eh, per gestió directa el que desenvolupa aquest sector. Però no se té en compte, és a dir, no, nosaltres no hem tingut abast eh, l'informe de l'interventor que ens diga o que ens clarifique que això podria ser així. És a dir, si l'Ajuntament en aquests moments, eh, conforme està la situació econòmica de l'Ajuntament, pot assumir aquesta despesa, que és veritat que aquesta despesa la van, la van a pagar els propietaris del sector, però tindrà que avançar-la l'Ajuntament. Després, no tenim un informe jurídic eh, en el sentit de dir que eh, l'agent urbanitzador ha incomplit, és cert, però l'Ajuntament també ha incomplit la seva part. I nosaltres el que veiem és algo un poc fosc en el sentit de dir que ara nosaltres anem a revertir la situació, anem a incautar-li la garantia i jo no crec que l'agent urbanitzador es creu de braç i es queda esperant a veure què passa. més bé, considera que anirem tots als juzgats, el sector seguirà parat i a banda demanarà el que se li deu, més els interessos que li puguen pertanyir. És a dir, que troben a faltar un informe jurídic i un informe de l'interventor, és això? Un informe jurídic, però no un informe jurídic del pas que vol donar l'Ajuntament. És no, sí, si informe passi... jurídic sí que està, sinó un informe jurídic que ens assabente un poc en què és el que va passar a partir d'ahir. Que això, doncs, els jurídics enten que van a saber quina va ser la postura de, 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 per part de la gent Señor Palmer, ¿ustedes van a van abstindre en la Comisión de Urbanismo? ¿Por qué esa abstención? Sí, el, el tema está muy claro. Nosotros nada, absolutamente nada que ver tenemos con, el, con este problema. Nuestro partido es nuevo de esta legislatura y no tenemos nada, eh, ni de cuando se inició el, el país este, por el Partido sí, pero Socialista. Sub, pero su voto es decisivo ahora. Sí, sí, como, como ha sido toda la legislatura, más o menos. Pero bueno, estamos acostumbrados. El tema es que nosotros tenemos, eh, nos abstuvimos por eso porque nada tenemos que ver con este, con este problema. Como bien hemos dicho en más de una ocasión, hemos venido para ser parte de las soluciones. El problema está que en estos momentos no sabemos cuál es la mejor solución o la menos mala de las, de las soluciones. Porque el tema de la reversión, que es lo que se plantea, pues tenemos serias dudas de si es, por ejemplo, económicamente sostenible porque el ayuntamiento, sabemos la situación en la que está, que ha mejorado mucho, pero continúa estando crítico, ¿no? continúa, tiene una solución económica complicada. Entonces tenemos serias dudas. Efectivamente, el informe jurídico, como decía decía Tony Abad, eh, ¿qué es lo que va a pasar? Una vez está revertido, ¿esto va a ser mejor? ¿Qué consecuencias va a tener esto? Porque ten en cuenta que esto va a sobrepasar a esta legislatura y, y, y a este gobierno y esto, estamos hipotecando una decisión para, para un par de, de legislaturas más. ¿Y qué, puede, qué podría hacer modificar su voto mañana en el pleno? de aquí a mañana, si obtiene esa información, la cambiaría positivo o se quedaría en su abstención. nosotros, ya en la comisión, ya lo dijimos, nuestro voto será abstención o será en contra. Eh, a favor, no podemos votar a favor esto de ninguna forma, porque nada tenemos que ver con este problema. entonces, no queremos ser eh, responsables de nada porque ya bastante es que tenemos que tomar una decisión para desbloquear el tema o, o no o mantenerlo o mantenerlo como está hasta ahora. Yo estamos barajando también porque una tercera prórroga creo que legalmente sí que se hubiera podido Podido conceder. Eh, Hechos los las consultas que hemos hecho ¿Pero nosotros. Sería justo para los propietarios una tercera. Ese es el prórroga? problema. Ese es el problema que no sabemos que es la, la solución menos mala para todas las partes. Ni queremos perjudicar a la gente urbanizadora, ni por supuesto a los propietarios, ni por supuesto queremos que si la decisión que tome el ayuntamiento pues que sea la económicamente sostenible y la, y la menos mala. Echamos en falta un esfuerzo porque este tema saliera por por unanimidad y por consenso. cançó. Senyor Mascarell, eh, bueno, l'Ajuntament pot eh, finançar este, este projecte, este procés urbanitzador, està capacitat econòmicament, que és el principal dubte que té l'oposició? A veure, el, que l'Ajuntament la, es convertís en agent urbanitzador pense que és una magnífica notícia a, primer, primer per, la, per als propietaris, perquè van a veure llum, com dia abans, no fer res no és una opció. Si, si això desen, eh, si no tiren endavant la, la proposta que va al plenari, això voldria dir que estaríem en un quo. estatus quo. El quo actual és milers de metres eh, eh, quadrats de caràcter industrial parats, comunicacions que no arriben a ningun lloc, propietaris que, que no poden eh, utilitzar el seu espai i oportunitats perdudes, perquè jo penso que a fetge d'avui eh, la ciutat necessita sòl industrial, tenim molts eh, inversors que estan preguntant per instal·lar-se en Gandia, que s'estan anant. Però la pregunta és eh, si, tenim... si hi ha capacitat econòmica o no per assumir-ho. Dic que, eh, efectivament, o això sea, és, és sostenible. O sea, el, el... Si ho porta l'Ajuntament serà més econòmic, les quotes d'urbanització seran més econòmiques i no tindran ningú cost eh, per a les arques municipals però això serà en el seu moment, perquè, perquè les quotes, eh, l'agent urbanitzador eh, el que fa és que els costos es repercuteixen els propietaris i cobra bé en terrenys, qual cosa, o bé en, en, en quotes d'urbanització, vull dir, els costos és neutro, però les, els costos dels mateixos, tenen que l'Ajuntament no té una voluntat de guany, no té eh, aquest 10% de benefici que té qualsevol agent urbanitzador, això repercutirà en una baixa dels mateixos o en una millor gestió en qualsevol cas, eh, jo sí que vull posar èmfasi a fetge d'avui eh, i som conscients de que, de que el govern és el que té que donar les solucions. Som un govern, entenem que l'oposició pues, faig el seu paper d'oposició, eh, aspira que en els propers dies i poder convèncer-los de que canvien, penso que en alguns aspectes és, és millorable, Només podem que queda fer les coses un, millor. Un dia. sí, però n'hi no, però ha molts interessos en joc. O sigui, jo, no, no és casualitat que ahir els empresaris es reuniren i els empresaris de la ciutat estan molt preocupats eh, clar. en això no faig res. O sigui, eh, perquè, al contrari del que dius, no sols es posa en perill el zona industrial les oportunitats de futur, sinó que vinga eh, la subestació elèctrica. En certa manera està vinculada a la continuïtat de Sant Lluís. N'hi ha molts interessos en joc i jo espere i d'alguna forma abogue a la responsabilitat que convé apuntar a Ciudadanos ha vingut mantenint i sobretot que això és un inici del camí no és el final. Iniciem un camí, un camí que tenim que anar junts i que tenim que gestionar de forma conjunta i on també devem d'escoltar els propietaris i, òbviament, a l'oposició, perquè segurament serà un nou govern el que acaba executant esta, esta decisió, però si no comencem no arribarem mai. Eh, quiero... jo seguís sense entendre-ho, ja, ja ho havia dit abans. Està clar que governar implica prendre decisions, això ho tenim clar, prendre-les o no prendre-les. El que no acaba d'entendre és que s'ha demanat eh, constantment per part de l'oposició buscar una solució a aquest tema, solució que, com bé apuntava el company Toni Abad, ells mateixos en quatre anys no la van poder donar al polígon Sancho Llop, el Partit Popular governant en majoria absoluta la ciutat de Gandia, i que se'ns ha reclamat moltes vegades a aquest govern que donarà una solució. La que va sorgir eh, fa un temps i jo personalment era totalment contrària perquè pensava que el canvi d'usos del sol anava a perjudicar a tot el sector comercial. Així ho pensaven també els comerciants i els empresaris de la ciutat i per això també va haver aquí Rafa en general, però també sabíem que una solució s'havia de buscar. I això és una solució, això és una solució que afavoreix els interessos efectivament dels empresaris de la indústria i de la zona, que per fi podrà acabar-se i començar a, poder ocupar-se en diferents, no només d'aquesta activitat, amb moltes altíssimes activitats que es puguen realitzar i que siguen compatibles amb el que hi ha, no afecta el teixit, eh, bueno, no, no afecta perquè així ho diuen, i per això no és debades que efectivament els empresaris estiguen preocupats, això no és una cosa que dic jo, des del dia que vaixi la notícia fins avui, i s'ha pogut veure en els mitjans de comunicació, eh, ells estan preocupats perquè, en certa manera, també han, hem treballat amb ells colze a colze per a poder arribar a esta proposta. I jo crec que ells pensaven també, que és d'ahir un poc de la preocupació, perquè si heu parlat amb comerciants i empresaris estos dies, ells ho veuen una solució viable, important, i jo crec que ells estaven més convençuts que anava a ser una decisió de consens. Nosaltres, jo també pensava que anava a ser una cosa més consensuada perquè, perquè pensaven que estàvem treballant des d'eixe dia, tant amb el sector empresarial i en la línia del que se'ns demanava, que era donar una solució també de cara als propietaris. Al final, el que la gent ens diu pel carrer estos tres o quatre dies és que pareix que això siga sí, un posicionament en contra per part de l'oposició, pues doncs del tipus eh ja electoralista, o sigui, sea, en plan de posar-se al govern, que faccia lo que diga. Home, resulta que s'ens demanava buscar una solució, plantejem una solució que al final beneficia al conjunt, que ve, eh donada suport per part dels sectors empresarials, que recupera també i millora per fi les condicions dels propietaris que estan ahí ja ho has dit, 11 anys esperant que se don alguna solució i de repen, eixa idea és un poc general de que no, si sí, esta vegada és que el govern ha de decidir, però bueno, és que esta decisió ja hore que no sé, no sé què La sensació que la gent li dona un poc és que és dir que no, per què no, al govern. És al final un poc la idea que queda, m'entens? Senyora Bar. Sí, bueno, para ser, com sempre, pues bueno, la senyora Izquierdo, pues clar, sempre parla... A veure, crec que ho Sempre ho explico... parla de què? se, ho he explicat, que sempre justifiques tot en, en l'oposició el que vol fer és votar en contra per votar en contra. Home, és el que esteu fent. No, jo penso que no. Jo penso, que és que, jo que, ho, jo que ho he explicat clarament. És a dir, el govern el que pretén en aquests moments és vincular. Primera, la subestació vol vincular-la al sector i no és així, perquè aquesta subestació també va per alimentar alguns pobles del sur. També ho he dit jo. Vale. Jo no ho he escoltat. A sí, he dit, no he, sectors, escoltat. He, dit tant, he dit altres sectors, he dit Benieto, he dit altres zones. Sí que ho he dit. Té, la subestació té que anar sí o sí, no la vinculem només al sector. Segon, després parla de eh, la solució del PP, el PP no va donar ninguna solució, és veritat que el PP no va donar ninguna solució, però sap per què? Ho ha repetit en moltes ocasions. Perquè el PP va tindre un gran problema, que era que el sector estava conforme estava, l'hospital estava acabant-se i no estava dotat ni d'accessos, ni de subministre d'èctic, ni de clave ni de res. D'ahir, la famosa, eh, un poquet, eh, concessió que se li va fer a l'agent urbanitzador pudiera, per a que poguera, per almenys, acabar el que era el que rodejava l'hospital. Esa és la primera. Esa solució ha estat sempre sobre la taula. És a dir, aquesta solució fa més de set anys que l'agent urbanitzador està incomplint. Pròrroga darrere pròrroga, pròrroga darrere, però torna a repetir-ho. És a dir, ahí en el seu dia, vale, també n'hi ha incompliments per part de l'Ajuntament. També ho he dit, també ho he dit. Pues jo ho torno a dir, sí, claro, també sí. n'hi ha incompliments per part de l'Ajuntament i el que li preocupa a l'oposició és es que això siga simplement un pas a la nada, dir, bueno, per lo menos hem fet algo, sí, hem fet algo, però jo l'oposició la, la en este cas, el Partit Popular, el que vol saber quines van a ser les conseqüències per a eh, l'Ajuntament perquè conforme he dit, el, el senyor Mascarell diu clarament, i és veritat, és així, els eh, costos repercutiran en els propietaris, és així però en aquests moments n'hi ha liquidats 14 milions d'euros. ¿vale? És a dir, s'han girat 14 milions d'euros en quotes. No sabem, i així ens va dir en la comissió per part del tècnic, perquè l'agent gent no ha passat aquesta informació, d'aquests 14 milions d'euros, què s'ha cobrat? Què està en executiva? És a dir, l'Ajuntament també va trobar-se en aquests problemes a posteriori, però haurà d'avançar els diners. No tenim ningú informe de l'interventor que ens diga si l'Ajuntament en aquests moments està capacitat i té solvència econòmica per a financiar aquest sector. Per suposat que és de categoria que l'agent la urbanitzador sigui l'Ajuntament, però podem Té capacitat, té capacitat econòmica per a poder fer-ho? Anem a trobar-vos en què molts propietaris han pagat en terrenys? Anem a trobar nos també que l'Ajuntament també és part per allò de les famoses parcials que van comprar en el seu dia, en Proindivis, en l'agent urbanitzador, que és una altre empastrà més del sector, de la qual també tenim que afrontar nosaltres les nostres quotes. Tot això està en un limbo i sí, perfecte, aquesta solució fa sis anys que està sobre la taula. I ara és com a dir, bueno, per lo menos han fet algo, anem a incautar-li la, la, la garantia a l'agent urbanitzador, anem a fer-ho gestió directa, però no n'hi ha res que ho avale. No n'hi ha res que ho avale. No n'hi ha un document de ningú que, que avale... Ho, això no és cert. A veure, no. torna a dir que ho podem fer, sí que ho podem fer. Perquè t'ho dona a dir, els informes estan per a poder... Aleshores per... sí que ja ha tècnics ah, que ho avalen, no, no, no. Que... no, digues, no a lo millor, a lo millor no m'explica bé. Això ho ha dit en la meva primera intervenció. És a ah. dir, el que anem a fer, podem fer-ho, sí. N'hi ha informes jurídics on diuen tots els incompliments que ha, que, que ha, que ha l'agent urbanitzador i que l'Ajuntament està en disponibilitat de poder fer això. Però jo el que dic és quines són les conseqüències per a l'Ajuntament. N'hi ha un informe de l'interventor que diga que l'Ajuntament pot finançar el sector? Hem d'acabar. Senyor Palmer. Sí, com deia antes, eh, senyora Alicia, eh, eh Ciutatans eh, no governa, però tindrà que prendre una decisió, una decisió important, i com si estiguin governant, no estiguin ni participant en cap de decisió del, del govern. I això pues, és, és complicat, és complicat per a nosaltres, però bé, que tinguin la seguretat eh, els propietaris i els veïns que Ciutatans farà el que considere millor pels veïns, pels propietaris actuals. Eh, actuals. hi ha dues fórmules eh, de pago que han fet els veïns, una és mitjan terrenos i altra mitjan quotes d'urbanització. El problema que veiem, un dels molts problemes que veiem, és que han pagat eh, en terrenys, ja ho han pagat tot, i entonces ho han pagat i l'organització no està acabada. Mm ahí, ahí què, què és el que passarà? És es que tenen que pagar quotes d'organització? Bé, això en cas es poden tirar algunes quotes. tenim tenim serios, serios dubtes en aquest moment, però que estigueu tranquils, que prendrem la decisió. La decisió que serà bona per ciutadans, no sé si fa el govern. 30 segons per acabar. Bueno, jo simplement que, que ara destacar que iniciem el camí, un camí complex, efectivament, en certes incerteses, quan no, però almenys tenim la clara voluntat d'acabar el sector donar oportunitats a les empreses que s'assenten, se donar una solució als propietaris que han patit molt de temps i també la ciutat no se pot parar no? I, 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 tindre milers de metres industrials eh, inutilitzats durant molts anys, jo pense que, que això és un lastre per a la Gandia. O Sinó sigui que sí que esperem i apel·larem fins a l'últim moment a la responsabilitat de l'oposició. Izquierda, ràpidament. Jo sé que hi ha problemes, sé que s'hauran de solucionar, però és que les coses s'han de decidir. És a dir, el que no pot ser és demanar solucions i quan se plantegen solucions, i crec que són bones per a la majoria dels sectors, posicionar-se, eh, pues, entrebancar-se en certa manera o ficar-se darrere o un mur davant, no, no ho entenc. Doncs els quatre, moltes gràcies per acompanyar-nos en l'anàlisi.